A la segona divisió B, el Reus i el Badalona estan convertint els seus estadis en autèntiques fortaleses. Això al Reus li permet ser líder una setmana més. En canvi, aquesta setmana, fora, dues derrotes i dos empats. Un d'ells, el del Sant Andreu, que ens analitza Lluís Cervelló. Tenen motius els jugadors i els aficionats del Sant Andreu per estar enfadats amb aquest noi de 22 anys, més jove que la majoria de futbolistes que hi havia al damunt del terreny de joc. Alexandre Alemán Pérez va condicionar el partit amb les seves decisions. Per començar, el partit no hauria estat el mateix si hagués vist el que va veure tothom al minut 7. Charlie fa caure Marcos quan es dirigia a la porteria rival, però l'àrbitre canari ni tan sols xiu la falta en una acció que mereixia l'expulsió. No ho diem només nosaltres, els companys d'IB3, la televisió mallorquina, ho veien igual de clar. La veritat, he vist una falta claríssima i a més era vermella, qui poden veure... El braç esquerre... És claríssim. I a la segona part, tres quarts del mateix, amb l'altra defensa central. Mateo, que ja tenia una groga, mereix la segona per una entrada també a Marcos, que de nou, de forma incomprensible, l'àrbitre ni tan sols decreta com a falta. A veure què hi deien a Palma. No sé si targeta aquest xuparatge a segona. Li pareix jo noi, eh? Ah, no, la falta és claríssima, clar. De poder acabar el partit amb nou jugadors, el filial mallorquinista, que entrena Miquel Soler, va passar a fer-li la guitza al Sant Andreu. A la primera part, domini clar dels de Pere Belmonte i gol de Marcos. A la segona, pas enrere dels quadribarrats i més arribades dels locals. La majoria amb xuts des de lluny, sempre amb la bona resposta de Morales. Flores s'hi va costar una mica més, però quan ja semblava que els tres punts vindrien cap a Barcelona, Abdon aprofitava un refús curt per fer l'empat. Un guió que hauria canviat si el noi de blau no s'hagués guardat les targetes a la butxaca quan calia treure-les. Santi Castillejo continua mantenint la fórmula per fer dels seus homes els líders de la segona B. I no són pas aquests, encara que la samarreta sigui del Reus. El Manacor va jugar amb samarretes prestades pels locals per similitud amb els roig i negres. De fet, el primer color dels del Baix Camp va ser l'únic que es va veure sobre la gespa en un monòleg durant la primera meitat. Primer Benyet Alemán amb un cop de cap desviat. Després, Antonio Trujillo amb aquest intent de vaselina sobre el porter visitant Vives, que va quedar massa curt. I finalment, Xumbi, en aquesta rematada que pica a la xarxa per fora, van ser els encarregats de deixar clar qui manava sobre la gespa. Aquest cop, però, per donar tant, no va penalitzar el Reus, que marcaria el gol de la victòria al minut 45. Excel·lent assistència de Xavi Marqués i Xumbi. Dribla el porter Vives abans de firmar el seu segon gol en el campionat. Una primera parte, cuando el equipo contrario está 100% físicamente, es difícil hacer lo que hemos hecho. Lo que me fastidia la segunda. A la segona part, en canvi, el Manacor va acabar posant l'ai al cor dels aficionats roginegres. Nico Rubio va avisar amb aquesta rematada en el minut 57. Certament, el Reus hauria pogut sentenciar el partit amb aquesta jugada individual d'Antonio Trujillo, però l'expulsió de Benyet Alemán en el minut 78 va complicar més les coses. El travesser va evitar en aquesta rematada de Nico Rubio que volessin dos punts del nou camp del Reus. En una tarda plujosa a Maó, el terreny de joc de Vintaufa no convidava a practicar un futbol de toc. De fet, semblava que eren els locals, dirigits pel lleidatà Lluís El Cacho, els qui s'adaptaven molt millor a la irregularitat del terreny, com a mostra aquesta doble ocasió dels dos Ignacios, de l'Sporting, del Medo i del Moral. El Lleida, però, va saber reaccionar i s'hauria pogut avançar en aquesta acció de Javi Ballesteros. A la segona meitat, però, l'Sporting va recuperar l'iniciativa. Berto Vaquero va intentar sorprendre Víctor Ibáñez amb aquest xut que va botar davant l'exporter de l'Espanyol. El càstig per als d'Emili Vicente, amb tot, va ser cruel en el temps afegit i després d'una falta, Toni Corbella deixava els tres punts a Maó. Sabem que aquestes coses passen, que el rival acumula molta gent a les últims llançaments, com nosaltres l'hem tingut. Han encertat ells, podia haver estat al revés. Primera derrota fora per un Lleida que ha encaixat 6 gols en 3 desplaçaments. Potser el temps donarà valor al fet que des de fa més d'un any anar al camp del centenari significa sempre veure puntual el Badalona de Manolo Márquez. Salutacions entre Àlex Vázquez i Pepa Icar, que van coincidir al Pontevedra. Però amb el partit en marxa no hi va haver concessions. Sense bassegar, els escapulats van dominar la primera meitat i van crear maldecaps a la defensa del Gandia, sobretot per la banda dreta. Goicoechea, però, no va encertar en transformar en gol dues bones assistències, la primera de Pugui i la segona de Juan Carlos Ceballos. El Gandia va provar de sorprendre el contraatac i ho va fer en aquesta rematada alta de Rafa Belda, encara en el primer temps. Però en la represa, el partit va seguir el guió lògic i el Badalona va acabar marcant el gol de la victòria en aquest córner picat per Alberto Manga i rematat amb la cuixa per Iñaki Goicoechea, que feia així el seu segon gol a la Lliga. Però al final va haver d'aparèixer Marcos Pérez per desviar dues rematades de Verdú i salvar els mobles per als locals. La segona aturada d'especial mèrit davant de la xilena del defensor valencià. No acabem
doncs, de posar la pilota en aquell moment just o d'entrar en el moment just. És una mica el que ens està mancant, no? El Badalona ja suma 5 partits sense encaixar ni un gol i ja és l'equip menys golejat del grup. A Pinilla, l'Hospitalet hauria pogut canviar la seva sort amb un dels gols de la jornada si aquest gran xut de Sergio Cirio en el minut 20 no l'hagués desviat Òscar Fornés amb una aturada encara millor. Però l'Hospi va acabar exhibint dos defectes, perdonar i recular. Els 5 últims minuts del primer temps van ser un setge que va començar amb aquest cop de cap de Balleros, ben desviat per Carabioto, i l'únic gol del partit en una altra rematada de cap, en aquest cas de Gustavo Souto, en el minut 43. A la segona meitat, els de Jordi Vinyals van tornar a tenir ocasions, amb un Sergio Cirio molt actiu, però al final també van tornar a veure com Carabioto evitava una derrota més àmplia amb les seves intervencions. Aquí, en una ocasió doble de Gerardo Carrera i Gustavo Souto. Creo que estamos en la buena línea, nos falta definir. Sigo pensando que tenemos delanteros como para poder definir estas ocasiones que hemos tenido y, por tanto, al final el trabajo y la calidad de estos jugadores nos sacarán de ahí. Pot semblar lògic que un partit entre dos equips que no han guanyat cap partit acabi en empat sense gols, però Llagostera va fer mèrits sobrats per poder sumar a la Ciutat Esportiva del Saragossa la seva primera victòria a la segona B. Però aquest cop de cap desviat de Tito o aquesta rematada d'Enric Pi, que s'estavella al lateral de la xarxa, confirmaven que els d'Oriol Alsina continuen amb una sequera golejadora que ja fa 5 partits que dura. De fet, els aragonesos s'haurien pogut avançar en aquesta gran jugada de l'equatorià Joel València, que Álvaro Montero va rematar massa alta. La injustícia, però, hauria estat encara més gran perquè la segona part va continuar sent el Llagostera qui va portar més perill a la porteria del filial saragossista. Fins i tot l'àrbitre va invalidar aquest gol als gironins en considerar que Eloi Amagat estava en fora de joc en rebre la passada de Pere Tarradellas. Estamos pagando las consecuencias de que estamos jugando Copa del Rey y estábamos jugando partidos domingo-miércoles, y eso provocó que tuviéramos unas lesiones que ahora nos están facturando. El Saragossa va pressionar en la recta final del partit davant d'un Llagostera que va acabar acceptant el primer punt a fora. L'haurà de fer bo, però, el cap de setmana que ve contra el líder, el Reus.